Per mi, realment, que surti a la llum, sobretot, ja no només el fet de rodar-la, significa moltíssim. Al final o sigui, tracta d'un tema familiar i hi ha molt esforç al darrere, no? Llavors jo, des que vaig tenir la idea, no? Que jo soc molt així impulsiva i dic que això ho he de fer, significa molt, realment, poder haver acabat de rodar la pel·lícula i haver pogut transmetre a tots els espectadors un missatge que crec que parlo de la vida. Doncs vaig començar a inspirar-me amb la història del meu pare, realment. Ell és adoptat i ell va entrar en una nova família, no? I mostra com tot el procés d'adaptació i superació. Llavors em vaig inspirar en ell. El que em va passar és que mentre escrivia la història, pensant en ell i la seva vida i la seva història i al final amb els meus avis, em vaig adonar que realment estava parlant sobre mi, no? Perquè al final parlava de les emocions, no? Que sí enyorança, que sí soledat, que també superació, i com concebeixen el concepte de família. Llavors vaig dir, hòstia, no estic parlant del meu pare, realment estic parlant de mi. I al final és una que tots coneixem, que és la vida. Doncs penso que són molt necessaris. Al final és molt difícil fer sortir a la llum un projecte. Penso en moltíssima gent que deu tenir 1000 idees i 1000 històries a explicar, i gràcies a aquest festival doncs, fa possible que tot això surti a la llum.